Així han avisat els trabucaires de l'inici de la diada de la Festa Major de Barcelona aquest matí, que ha començat amb la rebuda de les autoritats a la plaça de Sant Jaume, plena de gom a gom. El seguici municipal, amb l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, i el president de la Generalitat, Artur Mas, al capdavant, i acompanyats dels capgrossos, els gegants i l'àguila de la ciutat, han passejat pels carrers de Barcelona per assistir a la tradicional missa solemne amb motiu de la festivitat de la Mare de Déu de la Mercè. Uns minuts abans de l'anada a ofici, Trias destacava des de l'Ajuntament el bon desenvolupament de la festa, on hi ha predominat el civisme i el bon ambient. Crec que hem tingut una festa major extraordinària, la gent al carrer, la gent, jo crec que ha col·laborat moltíssim amb un civisme molt elevat per tots els actes que s'han fet. Jo crec que ha sigut una situació de que la gent ha sortit al carrer d'una manera convivencial i a més jo crec que s'ha generat una situació, com deia el pregoner, de es veia la gent feliça, que és el que consisteix al final una festa major. A la plaça de Sant Jaume ha continuat la festa amb la mostra de balls de gegants i amb l'arribada de la comitiva s'ha fet el tradicional ball de l'Àliga i dels gegants de la ciutat. Tant turistes com barcelonins han valorat la qualitat de les festes de la Mercè. Bueno, sobretot ells, nos hem vist tot de coses de nens, coses de la Ciutadella, els castellers, i avui toca això. Per mi el que m'agrada més és l'ambient que hi ha un ambient molt maco. Jo cada any estic aquí. Hem vingut a Barcelona per un aniversari i per coincidència vam veure per internet que se celebraven les festes de la Mercè. No podem estar més contents. És l'espectacle més emocionant que hem vist mai. M'encanta aquestes festes, perquè en mi país no hacem així, soy argelina, y no tenim festes així d'aquest modo. Me alegro salir con mi niño y aprovechar para conocer las costumbres de los demás países y todo. Això és un dia inoidable pels nens, sobretot. Estan encantats i emocionats pels gegants, pels castellers, tenen moltes ganes. L'escola també ha inculcat molt la cultura catalana i està molt xulo, està molt bé. El matí de Festa Major ha acabat amb un dels espectacles més esperats, els castellers.